Els reben la directora, el subdirector i el cap de recepció de l'hotel. Teníamos muchas ganas de que llegase. Sí. Són alumnes de 5a de primària i venen a descobrir com es munta per dins. És una de les indústries turístiques més importants, és una de les indústries bàsiques per a l'economia d'aquí de Ses Illes. I és per això que volem que ens coneixin, volem dignificar la nostra professió. A partir d'aquí, a l'escola, n'ampliaran els continguts. No només quedarem a la part dels hotels, sinó totes les conseqüències a totes les professions o oficis que promou. En qualsevol cas, la base ja la tenen. Saben bé que és un hotel. És com una casa, però molt gran i com moltes persones. Alguns coneixen els hotels des del punt de vista del client. Saben de fet què és el que més els agrada a l'hora d'anar-hi. La piscina. El bufet. I avui també han tingut ocasió de gaudir-lo. El que més m'agrada és el bacon. Unes tortitas amb virutas i nata, un xurro. És millor que fas les coses que te menjaràs perquè si cuis coses que després no te menges, pues malgastes el menjar per altres persones. Però perquè tot això sigui possible i perquè l'hotel funcioni, hi fan falta treballadors. Cuiners, gent que renta els quartos. Hem trobat també molta gent que feia feines de recepció, gent que reciclava. Professions que necessiten estudis i formació, principalment. Idiomes, moltes idiomes, sobretot l'anglès. Ja te digo, este verano solamente 75 nacionalidades distintas. Entonces, vale, ruso no sabemos, pero si sabemos alemán, si sabemos francés, inglés... Vits els espais més visibles, la visita també els ha duit fins a les entranyes de l'hotel. Cuines, màquines, terrats... Espais han descobert que sempre han d'estar a punt i que, de cada vegada, estan més adaptats per aconseguir l'objectiu de zero residus, és a dir, que tot el que es genera a l'hotel es pugui reutilitzar. Vale, ya tenemos aquí el juguito, entonces lo la base...